We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kid. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Bon dia, Gregus. Són 2:15 del matí i aquí tornen els nostres Vlogmas. Aquest és el Vlogmas número 6. Primer de tot, una bona notícia. Hem recuperat les xocolatines! Com que més setmana vam anar a Sant Pere ja les vam agafar i aquí les tenim, així que vaig agafar la del dia d'avui. Vaig una mica cara i veu de dormir, potser. És que és molt d'hora. Però bé, anem a fer una mica el que fem cada matí. Ja m'he dutxat, m'he vestit. Ara vaig a preparar l'esmorzar i a treure a passejar la Zuma. I després cap a la feina. I abans de marxar a la feina, com cada matí, a passejar la Zuma. Ben abrigats, perquè fora fa molt fred a aquesta hora. Mira, la Zuma també va abrigada. Zuma, ensenya-los els caricos, veus? Per no passar fred. Doncs bé, ja hem arribat de passejar amb la Zuma. Ara vaig a dir adéu a la Marta i marxo cap a la feina. Ens deixo amb ella, fins després. Hola, caricos! M'acabo d'aixecar i l'Òscar ja ha marxat a treballar. Ara esmorzaré i aniré a fent els encàrrecs que he de fer. Tinc el llavi supertallat i em fa un mal. Tinc un trau de dalt a baix. Ara us ensenyaré el que vaig fent i aquí tinc una cosa molt important d'alguns de vosaltres, que són les postals, caricos, que enviarem, que vam dir que enviaríem a través d'Instagram, i les 6 primeres persones que ens responien obtenien la postal caricú d'aquest Nadal. Per tant, ja les tinc les 6 preparades i les anirem a tirar. On the first day of Christmas, my true love gave to me a partridge in a pear tree. On the second day of Christmas, my true love gave to me 2 turtle doves and a partridge in a pear tree. On the third day of Christmas, my true love gave to me 3 French hens, 2 turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the 4th day of Christmas, my true love gave to me 4 calling birds, 3 French hens, 2 turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the 5th day of Christmas, my true love gave to me 5 golden rings, 4 calling birds, 3 French hens, 2 turtle doves, and a partridge. Hola, caricos! Ja veieu que ja m'he canviat, ja m'he preparat per sortir, que hem de fer molts encàrrecs. I mireu qui tinc aquí! Hola! Doncs l'Òscar, com veieu, ja ha arribat de treballar, perquè com que avui és el dia de les eleccions, doncs té 4 hores per votar, per tant ha anat a treballar al matí i ara ha arribat. Hem dinat i ara anem a el que us he dit abans, que era tirar les cartes dels caricús i a votar, i després de votar anirem a buscar pinso per la Zuma, que se li està acabant. Pobra Zuma! I després a fer la compra setmanal. Ens acompanyeu, caricús? Sí? Anem. Perquè us ensenyem la compra. Hem comprat un paquet de pruna, un pot de favetes per provar-les, un yakisoba de pollo, els bullons per mi que són sense sucre, bacallà congelat,
Els plàtans que ja he provat. He comprat uns bolobans petits per al dia de Sant Esteve també a pica-pica, per fer-los a casa. Molt bo. Hamburgueses de verdures de quinoa i cale. L'Òscar s'ha comprat el seu formatge, l'Edam. Iogurt de xocolata de la Palleda, que està boníssim. Pinxos de pollastre, que estan molt i molt bons també, de la marca Montpreu. La meva llet desnatada, que és l'Ato, que m'encanta. Uns congelats de verduretes al vapor, per avui per sopar. Pavo. Unes pomes de Sant Pere, que són les millors pomes que existeixen. Les de Fructícola Empordà, de Sant Pere Pescador. L'Òscar s'ha comprat els seus torrons, tovalloletes atrapacolor de la marca Montpreu, que també són més econòmiques i em va molt bé. Pel meu germà, aquests llaços de Cal Enric, que és l'única marca que li agrada molt. Per la Zoma. Aquest sac de pinso. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room, and heaven and nature sing. Doncs bé, aquí amb aquestes orelles roses que m'ha posat la Marta despedirem el vlog d'avui. Esperem que us hagi agradat. I avui no hem fet gaire cosa. Ara li del que hem fet, Avui hem fet cosetes així, encàrrecs que havíem de fer, per això hem gravat així cosetes que heu pogut veure, perquè hi ha coses que no ho podeu veure. Després, les sorpreses. La vida és sorpreses. O sigui que els caricos també tenen sorpreses. Hem enviat les vostres postals, que espereu que us arribin aviat. Les postals a la gent que va participar a la promoció. I què més? Què més hem fet? Hem de comprar, hem de correus, hem de votar. A dormir. I ja ho sabeu, si us ha agradat, com sempre, i subscriviu-vos al canal. De la família Caricú! Adéu, Caricú! Bona nit! No more let sins and sorrows grow.